Què és el que més t'inspira del pare Claret? Moltes respostes i variades. El seu carisma missioner. Admiro la capacitat de treball, la perseverança i la fe amb què feia les coses. Deixar-se estimar per Jesús, enamorar-se d'ell i seguir-lo com a missioner. L'estil de vida auster, el seu zel missioner perdura encara entre nosaltres. Senyor, que com ell sapiguem adreçar-nos a tothom. Confiança en l'amor de Déu i del cor de Maria. Explicar l'Evangeli a la gent amb humilitat, saviesa i donació. La pregària i la contemplació. El seu ànim i valentia malgrat les dificultats. Donar sempre gràcies al Pare. Admiro la constància i perseverança del seu estil universal. M'ha encantat tot. Déu meu, és el més bell que he vist. Buscar sempre, incansablement, oportunitats per evangelitzar en un moment difícil.